després de 18 anys d'absència d'un president de la Generalitat Valenciana ací al Palau de la Generalitat. Gràcies, president, per la vostra invitació i gràcies per la voluntat de cooperar i treballar junts en tot allò que ens uneix, que és molt. Des d'aquesta perspectiva, jo crec que l'element fonamental d'esta reunió té que veure amb la normalització de relacions entre dos territoris, dues comunitats autònomes que tenen tantes coses en comú com que per als valencians Catalunya és la comunitat a qui més li venem i a qui més li comprem. És a dir, la relació comercial més intensa que existeix és entre la comunitat valenciana i Catalunya. A més de molts altres trets de caràcter cultural, de caràcter social, fins i tot de caràcter d'afecte. Per tant, jo crec que calia d'una vegada per totes trencar aquesta llarga incomunicació institucional i ja que produir des de l'autonomia de cada territori, de cada generalitat, per supost, produir tots els encontres possibles per millorar la vida dels ciutadans, que és per allò que estem nosaltres presidint, en aquest cas, els països i, per una altra banda, per el que representa cada un. Hem parlat d'algunes qüestions fonamentals. M'agradaria centrar-me fonamentalment en el corredor mediterrani. És absolutament insòlit que el corredor mediterrani estigui en una situació de paràlisi, que estigui en una situació d'absoluta rancúnia respecte a les inversions. No és raonable aquesta situació. L'any 18, és a dir, l'any que ve, el següent farà 100 anys, Ignasi Villalonga va fer un crit exigint este corredor. Es va produir a València la primera manifestació a favor d'un corredor ferroviari que unida tot el que és el corredor mediterrani. Això, a hores d'ara, encara no s'ha produït. I, per tant, en aquests moments, el que el corredor mediterrani no estiga en plenes condicions, el que significa és que s'estan aturant inversions productives, s'està perdent gaps de competitivitat i, per tant, és una exigència que no és només un projecte de dues comunitats autònomes ni de les comunitats autònomes de l'eix mediterrani, sinó que és un projecte europeu de primera dimensió. I, per tant, passe el que passe, en les properes eleccions li anem a exigir al nou govern que prioritzi allò que ha prioritzat ja Europa i que en aquests moments és un entrebanc per al creixement de les nostres economies. En aquest sentit, hem creat una mesa de treball. Primer ja hi havia 2 meses de caràcter autònom funcionant a Catalunya i a la Comunitat Valenciana. Ara hem creat una mesa comuna que presidirà el president Puigdemont i jo mateix per tal de donar-li la màxima rellevància institucional a aquest fet, al fet del corredor ferroviari del Mediterrani. I anem a, per tant, impulsar totes les mesures possibles per tal de, finalment, aconseguir uns compromisos concrets que no dilaten més i més l'acabament d'esta obra. D'altra banda, també hem parlat de la reciprocitat entre Canal 9 i TV3, de la nova televisió valenciana i TV3, quan se produís que ja en els propers mesos el funcionament de la nostra televisió, i intentarem, més a més, buscar totes les sinergies possibles. Així com en altres indrets d'altres qüestions relacionades amb l'economia. Per a nosaltres la relació econòmica en Catalunya, com he dit, és fonamental i hem de buscar totes les sinergies possibles en el camp de la innovació, en el camp de les xicotetes i mitjanes empreses, en tot el que significa la capacitat de representar millores en el nou model productiu al que aspirem les dues comunitats. Des d'aquesta perspectiva, aquestes són algunes de les qüestions que hem parlat i vull simplement anunciar que li he demanat al president Puigdemont que vingui a València, l'he convidat a que estigui amb nosaltres i que s'obri un temps en el que tot allò que ens puga unir ens unisca i que sigui un temps ben profitós per al poble valencià i per al poble de Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. Només faré que reblar el que acabes de dir, però insistir una vegada més en l'enorme importància que té la teva visita
la teva amabilitat de voler venir aquí a parlar després d'aquest llarg silenci entre dos governs de dos territoris que tenen enormes vincles i tenen ganes de construir sobre aquests vincles que compartim projectes de futur dels dos territoris que tenim clar que l'escriurem els valencians i els catalans i que valencians i catalans decidirem el que volem ser i el que volem fer en allò que compartim. I ho decidirem cadascú òbviament de la seva llibertat, però que tenim clar que tenim ganes de tirar endavant. L'exemple del corredor mediterrani segurament és el més eloqüent. Tots reconeixem, i ho hem dit, que ve a ser una mena d'escàndol capriciós que perjudica els ciutadans dels dos territoris. I si ho hem dit per separat, i ho hem argumentat de manera similar, i si sabem que tant a València com a Catalunya hi ha consens polític ampli, hi ha consens social, hi ha consens al teixit econòmic, aleshores diem per què també no ho posem en comú i li avancem en el futur govern de l'Estat que sentirà l'alè de valencians i catalans ben a prop del seu clatell dels responsables de complir amb aquest deute històric. Perquè ja no ve només el temps de reclamar, que ho farem, sinó que ve el temps de complir. Perquè els perjudicis d'aquest incompliment perjudiquen les persones, perjudica la competitivitat de les nostres empreses i, per tant, dels nostres llocs de treball. I aquí tant el president Puig com jo mateix el que tenim clar és la defensa aferrissada dels nostres ciutadans. El dret que tenen a tenir treball, a tenir un treball competitiu, a tenir un teixit productiu que treballi en favor del conjunt del país, perquè és en benefici nostre, està clar, és en benefici del conjunt de l'Estat i és en benefici de tota Europa, que de fet és el que Europa ens demana. I per tant, quan hi ha una sintonia plena, ja li avancem en el futur govern que el dia que prengui possessió ja es trobarà sobre la taula uns deures pendents, que no són només una exigència de dos governs, que ho són, sinó sobretot de tota una societat, en la que hi ha al darrere, i la mesa que hem acordat de tirar endavant ho demostrarà, institucions, agents socials i econòmics, representants de càmeres de comerç, tota la gent que convidarem a formar part explícitament d'aquesta taula estratègica per col·locar el corredor mediterrani en la prioritat absoluta dels deures que el futur govern espanyol té envers aquesta part del Mediterrani. Li agraeixo també el compromís en la reciprocitat de les televisions, la televisió valenciana i la televisió catalana. Hi ha molts ciutadans que això ho esperen, crec que és una bona notícia i, per tant, en aquest sentit, tot allò que puguem contribuir a fer més sostenible el model audiovisual d'aquesta part del Mediterrani, ja sap el president Puig que podrà comptar amb nosaltres. I estic convençut que el sumatori pels ciutadans serà molt gran, perquè en el passat, quan hem tingut oportunitat de compartir continguts audiovisuals, jo crec que el resultat ha estat d'una acceptació de l'audiència molt gran. Llavors, com que hi ha una voluntat també clara d'avançar en aquest sentit, ja ens posarem a treballar perquè en el moment que el govern valencià entengui que pot començar a emetre, doncs no fem esperar més la gent i puguem fer aquestes reciprocitats. I està clar que a mesura que anirem avançant, i jo ja li he acceptat entusiasmat la invitació que m'ha fet de visitar i posarem fil a l'agulla perquè es pugui produir sense massa demora, a mesura que anirem avançant en aquesta relació d'absoluta normalitat, anirem descobrint moltes sinergies que ens reportaran beneficis pels nostres ciutadans, que de fet és el que ens mou, és el que ens mou avui aquí. Tot allò que fem com a governs, des de cadascú de la seva lògica, cadascú del seu model, cadascú amb la seva política, tot allò que fem tenim clar que ho fem pels nostres ciutadans. I els nostres ciutadans, ni valencians ni catalans, som menys que altres. I en aquest sentit també totes aquelles reclamacions que puguem fer per la millora de les condicions econòmiques de les nostres comunitats, per la millora de la justícia en què des d'un punt de vista financer hem de ser tractats, també farem per estar diguem-ne junts en la defensa d'aquests interessos que compartim. Jo te voldria agrair, president, les teves paraules, la teva disponibilitat. Crec que d'aquí en surt un esperit i una concreció
que és una bona notícia per valencians i per catalans, i espero que en les visites que ens farem, en el treball que farem conjuntament, en el treball que ja s'ha començat a fer, els consellers del territori i d'obres públiques de cada govern ja s'han trobat per parlar del corredor. Sabem que hem tingut intercanvis també amb teixit econòmic respectiu i per tant hem vist que hi ha una gran voluntat, hi ha molta gent expectant que treballem conjuntament, que fem coses que sabem que et generen beneficis. I per tant, des d'aquest punt de vista, agrair-te una vegada més la teva visita i la teva disponibilitat a arribar a acords. Si voleu fer preguntes, anirem repartint. D'acord. Sí, hola, bona tarda, president. Jo tenia una pregunta per cada un dels dos. Pel president Puig, vostè abans d'entrar en aquesta trobada ha expressat la seva disposició a la incorporació del govern valencià també i de València a l'Institut Ramon Llull. Voldria saber si se n'ha parlat d'aquesta qüestió en aquesta trobada i si s'atreveix a posar una data, tant per aquesta incorporació a l'Institut Llull com també per aquesta reciprocitat entre Canal 9 i TV3, si podem avançar alguna data. I pel president Puigdemont, una pregunta no relacionada directament amb aquesta trobada, sinó sobre la prohibició que pensa fer el govern espanyol de l'entrada de banderes estelades aquest diumenge en la final de la Copa del Rei que es disputarà a Madrid entre el Futbol Club Barcelona i el Sevilla. Gràcies. Bé, respecte a... Bueno, conteste jo. Respecte a la primera qüestió, la Generalitat Valenciana, a través de l'Agència Valenciana de la Llengua, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, ja ha participat en accions en l'Institut de Ramon Llull. És a dir, jo el que he volgut expressar és que la nostra voluntat és intensificar aquesta relació que s'ha produït a través de l'Acadèmia, que no ve d'ara, sinó que ve de fa molt de temps. També hi ha altres marcs de col·laboració en l'àmbit cultural, com és la xarxa d'universitats Lluís Vives, i per tant són qüestions que entren en la normalitat i nosaltres anem a veure de quina manera. No hi ha ni data ni manera d'integració encara en el Ramon Llull, però sí que tenim voluntat de continuar un espai de col·laboració que s'ha tingut en el passat a través de l'acadèmia i que volem continuar-lo en el futur. I pel que fa a la reciprocitat, nosaltres a partir de ja mateix anem a posar-nos a treballar en tot el que és el treball previ perquè tal de que en l'horitzó de final d'any, que és quan volem que estigui en funcionament la nova RTBB, pogués ja produir-se aquesta reciprocitat, que és una reciprocitat positiva per als ciutadans que podran accedir a les dues televisions. No hi ha una data concreta perquè no vaig a dir a més així la data perquè ja vaig dir una altra data i finalment no va ser la data. Per tant, no vaig a tornar a dir la data. Jo vull que quan abans siga possible els valencians tinguem una televisió pública valenciana en valencià, perquè això és un dret dels ciutadans valencians. Sí, en relació amb el tema del Ramon Llull, dono per bones les paraules del president Puig, perquè és exactament el que hem tractat. En relació al que em preguntava sobre la prohibició de les banderes estelades a la Copa del Rei, li he de dir que és una decisió que m'ha sorprès enormement. És clarament una decisió que va en contra de la llibertat d'expressió, per tant és greu. La bandera estelada és una bandera perfectament legal, és una bandera perfectament democràtica, és als balcons i ha estat sostinguda a les mans per milions de catalans que hi veuen un símbol de llibertat. A més, el seu creador, com molts de vostès saben, té dedicats carrers i places i espais públics en aquest país. I, per tant, davant d'aquest fet greu que atempta contra la llibertat d'expressió, jo el que no puc fer és participar de la final de la Copa del Rei com inicialment tenia previst, no hi penso anar, fins que no es respecti el dret d'expressió dels aficionats del Barça, els que tinguessin el desig de voler-hi anar amb una bandera que és perfectament, insisteixo, legal i democràtica. És un atemptat greu i jo com a president de la Generalitat no penso participar en un acte on es prohibeix d'aquesta manera, on es vulnera d'aquesta manera el dret d'expressió de milers de catalans.
Sí, un parell de preguntes als dos presidents. La primera, si han abordat la qüestió del finançament. La Generalitat catalana en algun moment ha expressat que no vol liderar una etapa de reforma del sistema de finançament. La valenciana sí que té aquesta intenció. Voldria saber si en això hi haurà un front comú o Catalunya donarà suport a la Generalitat valenciana en aquesta iniciativa. I d'altra banda, sobre les declaracions que ha fet avui el president espanyol, dient que no és moment de pujar impostos perquè no és bo per l'economia de cap comunitat ni de l'espanyola, si coincideixen. President? Gràcies. Efectivament, jo li he lliurat al president Puigdemont el document de proposta de finançament que ha fet el govern valencià. És una proposta, a més, consensuada en l'àmbit de les forces polítiques, sindicals i empresarials i universitaris també de la Comunitat Valenciana, i efectivament nosaltres sí que volem que se produïsca un canvi el més ràpidament possible i volem que se produïsca un nou finançament que siga just, com bé ha dit també el president Puigdemont. És evident. Mire, en els darrers 10 anys, per no anar-nos més enllà, nosaltres cada any hem deixat de percebre al voltant de 1.000 milions d'euros del que ens pertocaria si el finançament hagués estat en la mitjana. És a dir, en els últims anys, en els últims temps, per exemple, una de les últimes dades és que mentre nosaltres estàvem en una despesa per ciutadà de 2.900 euros, en Euskadi, per exemple, eren 4.000, però en la mitjana espanyola eren més de 3.500. Això és el que no es pot continuar produint. Hi ha un finançament absolutament injust que està provocant que hi hagi ciutadans que tinguin menys drets que uns altres. I nosaltres pensem que aquesta és una qüestió que efectivament és una qüestió de supervivència de l'autogovern dels valencians. I efectivament ara se'ns situa en l'esfera dels incomplidors del dèficit, quan realment l'incompliment del dèficit està sobretot cimentat en la falta de rigor pressupostari del govern d'Espanya, i on no s'han produït retallades ha sigut en el govern d'Espanya. En la resta de comunitats autònomes sí que s'han produït, i de fet això només cal anar a les liquidacions i comprovar-ho. No podem retallar més, perquè retallar més, com ens demanava el senyor Montoro, això significaria retallar drets socials bàsics, i nosaltres no estem en condicions de fer-ho ni ho anem a fer. I això entronca en certa mesura aquesta situació en la que vostè plantejava després en la segona pregunta. El senyor Rajoy torna a dir que va baixar els impostos. Ho va dir fa un temps, després va pujar els impostos, després els ha baixat un poc. La situació final és la següent, que no es pot estar permanentment en el camp de la demagògia i del curtplacisme. I això és el que li està passant en aquests moments al seu govern i el que ens està passant de retruc a tots els altres, perquè ja la rebaixa fiscal que ha fet finalment el que ha suposat és que hem entrat en aquesta situació de dèficit. El problema que hi ha en aquests moments és que el que no es pot permetre és que el senyor Rajoy ens dicte també la política fiscal activa, i fins i tot la que tenim nosaltres possibilitats de fer. Jo crec que en aquests moments no és que sigui un moment de baixar o pujar impostos, és un moment d'acabar d'una vegada per totes en la demagògia fiscal. Sí, és evident. Nosaltres sempre hem dit que no ens tocava i no volem liderar cap nova proposta de nou model de finançament, però això no ens impedeix, sinó al contrari, d'exigir que hi ha d'haver-hi un sistema de finançament més just, que portem més de 2 anys de retard en la seva revisió, que estem absolutament en contra del repartiment del dèficit, que denunciem els incompliments de la normativa vigent encara en relació al finançament, i que tenim un finançament doblement injust, perquè és injust en el seu origen i és injust en la seva materialització, en les quantitats i en el calendari. Per tant, des d'aquest punt de vista, el president Puig sap que pot comptar amb el nostre suport en la reivindicació, com ho saben altres presidents de comunitats autònomes, la reivindicació d'un tracte molt més just. I en aquest sentit, tot el camí que puguem recórrer, per nosaltres estarem en disposició de recórrer-lo. Sobre la qüestió del senyor Rajoy, també deixi'm dir-li que és un punt agosarat que en el moment en què la Unió Europea s'està plantejant sancions importants pels incompliments de l'estat espanyol, sortir un president a dir aquest tipus de frivolitats. Només li voldria recordar
que amb els diners dels altres és fàcil baixar impostos. Però no són els seus diners, són els nostres. I per tant el que ha de fer el senyor Rajoy és complir amb les obligacions de finançament de Catalunya i ja decidirem els catalans quina política fiscal tenim pels nostres ciutadans, no el senyor Rajoy.